Elle és un projecte transmèdia que es fonamenta en un curtmetratge en clau de comèdia. Aquest ens explica l'anècdota del personatge principal, homònim al projecte. Elle compta també amb tres plataformes més. Per una banda, el projecte ha creat un compte en xarxes socials. Aquestes serveixen com a eina de difusió. En un inici, es va crear un contingut que creés expectativa, confusió i alhora interès en els usuaris. Per tal de fer-ho, es va dissenyar un mosaic que seguia el mateix estil, però que es diferenciava pel cromatisme, basant-nos, doncs, en la paleta cromàtica de cada un dels nois que ell recorda al llarg del curtmetratge. Al llarg d'aquest mosaic es donen a conèixer petits detalls de la relació que ell estableix amb cada un dels nois, i com es sent ella al respecte. Seguidament, es van fer 18 posts per promocionar el curtmetratge i projecte de per si. En aquests, veiem a Elle en els diversos flashbacks. Finalment, es va fer un mosaic de 9 posts on es mostrava l'equip tècnic i artístic que havia participat en el projecte. D'altra banda, el projecte desenvolupa una pàgina web. Aquesta conté 5 apartats diferents. Per una banda, tenim el recorregut interactiu, que es mostra en obrir la web. Aquest recorregut mostra els diferents nois que Elle va recordant al llarg del curtmetratge. Diferenciem els nois a través dels colors, creant doncs una estètica similar a l'Instagram. Tot i això, aquest apartat conté contingut extra sobre ell en les diverses experiències, des de missatges amb les seves amigues, fins a llistes de la compra o playlists de música. D'altra banda, trobem l'apartat de projecte, on se'ns fa una sinopsis del curtmetratge i se'ns expliquen breument les altres plataformes. Durant accés directe, el contingut d'Instagram o el making of de la instal·lació. També comptem amb l'apartat d'equip, on hi trobem una breu descripció d'aquest i una polaroid de cada un dels membres, donant a conèixer també quin rol ha complert cada un. Si l'usuari situa el cursor sobre les polaroids, aquestes es converteixen en vídeos. El següent apartat és Making of, que es divideix en dos subapartats. Hi trobem el vídeo de Making of del curtmetratge i el vídeo de Making of de la instal·lació. Finalment, tenim l'apartat de contacte, on hi trobem l'enllaç del PayPal creat pel projecte i els enllaços necessaris del projecte, l'Instagram i el correu. Finalment, comptem amb la plataforma d'instal·lació interactiva. Aquesta consta amb 7 elements que representen simbòlicament els nois que ell recorda al llarg del curtmetratge. La manera simbòlica que es va emprar per representar-los va ser l'ús de neveres. Així doncs, cada nevera estava caracteritzada segons el noi a la que pertanyia. Per tal de diferenciar les neveres dels diversos nois, es va utilitzar menjar adient a les personalitats de cada un, atrets o que els representava i que ja havia sortit en el curtmetratge, i una il·luminació personalitzada cromàticament. Alhora, cada nevera comptava amb un codi QR, que en ser escanejat et proporcionava un minijoc. Cada un dels minijocs estava també lligat amb la personalitat i vida de cada un dels nois. Només una nevera no contenia minijoc, la nevera final. Aquesta representava en Marc, per tant, es va tretjar amb cadenes i candaus, els quals es desbloquejaven si aconseguies passar els minijocs de les 6 neveres anteriors. Un cop obtenies la combinació pel candau i obries la nevera, trobaves bitllets, donant a entendre, doncs, que en Marc havia guanyat la loteria. Aquestes, doncs, són les plataformes que creen i completen Elle.